Si no vens, si no hi ets, l'emoció es perd. Allò que som es dilueix. Molt més que història, més que música o dansa, som l'espai generador d'una bellesa única. La sinfonia que et desperta els sentits, on vas descobrir un plaer que revius cada vegada que hi tornes. Som aquell vespre màgic que mai oblidaràs. Som molt més que un teatre. Som transmissors d'un llegat que és teu. Tu ens dones significat. I és per això que volem que tornis a sentir, a compartir-ho amb els teus. Avui, amb més força i determinació que mai, volem tornar a crear il·lusions amb tu, per tu, i fer-te posar dempeus, frisar, plorar i arrencar a aplaudir, sense poder evitar-ho, sense voler parar. Perquè ets tu qui fa gran el gran teatre del Liceu, el teu suport és necessari. Volem continuar allà on ho havíem deixat i volem fer-ho amb tu. Entra a la nostra pàgina web i col·labora.